Sopa amb Marí i vaig a llegir-vos un poema de Vicent Andrés Estelles que es titula Propietats de la pena. Assumiràs la veu d'un poble i seràs la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una pols seguera. I tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens i tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus a la corbata, seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, airadament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Pot ser el maten, o pot ser se'n riguen, pot ser el delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència, de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament.